Hola de nou, soc la Mireia i et dono la benvinguda al meu canal Educació i Tecnologia. Si t'interessa aprendre a programar en català de manera entenedora, aquest és el teu canal. En aquest vídeo veurem com crear el nostre primer objecte i entendre conceptes claus com són classes, atributs, instàncies, d'acord? Vinga, som-hi! Per crear un objecte, primer de tot, s'ha de definir o crear una classe. Per exemple, aquí volem crear la classe cotxe. Llavors, el que farem és escriure class seguidament del nom que volem que tingui la nostra classe. Quan creem una classe, hem de pensar en quines característiques tindrà aquesta classe, és a dir, els atributs. Doncs si jo estic creant la classe cotxe, vull que tingui com a característiques que podria tenir un cotxe, podria ser la marca, el model, podria ser el color, podria ser la matrícula, vull dir, moltes característiques. Té un cotxe, en aquest cas només hem utilitzat dos, que és la marca i el model. Aquests són els atributs de la classe, és a dir, les característiques de la classe són els atributs. I després hem de definir el que són els mètodes. Els mètodes és allò que la classe pot fer, sí? En aquest cas, jo he creat un mètode que es diu descriure. El que fa únicament això és imprimir la marca i el model de la classe cotxe, és a dir, els atributs, les seves característiques. Molt bé. Una vegada tenim definida la classe, per poder utilitzar aquesta classe en els meus programes, he de crear l'objecte, és a dir, una instància. Com se fa això? Doncs escrivim un nom que nosaltres vulguem, cotxe 1, cotxe 2, cotxe, és com definir una variable, com el que hem vist de definir variables, però aquesta variable serà un objecte. Què vull que sigui aquest objecte? Un cotxe. Molt bé. Agafo i poso el nom de la classe que jo he creat i a dintre li he de ficar els atributs, sí? Quins atributs té la classe cotxe? Doncs el que és la marca i el que és el model. Per tant, jo poso Toyota i Corolla. Sí? He creat un objecte cotxe, he creat una instància de l'objecte cotxe amb uns atributs concrets. I després faig la crida. Si jo vull veure les característiques que jo he introduït a la classe cotxe, a l'objecte cotxe, l'he de cridar i ficar el nom de l'objecte punt el seu mètode, en aquest cas descriure. Anem a veure un altre exemple, seria amb la classe gos. Aquí fixeu-vos que tenim un altre tipus d'atributs. Tenim uns atributs que formen part específicament de gos, d'acord? I després tenim un altre tipus d'atributs que són els de la classe. Aquí hem de diferenciar els atributs de l'objecte i els atributs de la classe. D'acord? I el mateix, hem creat la classe gos, aquí hem definit dos mètodes, borda i camina. Llavors, quan nosaltres creem un objecte gos, podem cridar aquests mètodes perquè formen part de la classe gos. I seria aquí. Creo l'objecte, el meu gos, creo una instància, li poso un nom, li poso una raça i després, com que ja he creat l'objecte, puc fer crides als seus mètodes. El meu gos.borda i això em retornarà uau. Sí? El meu gos.camina i li poso el número de passos. Sí? Recordeu els pilars bàsics de la programació orientada a objectes que vam veure en el vídeo anterior? Doncs just en aquest vídeo hem entrat en profunditat en el que és la cohesió i l'abstracció. L'abstracció el que fa és ocultar a l'usuari la funcionalitat interna d'una aplicació. L'usuari pot ser client final o altres desenvolupadors. Sí? Això, sobretot, a posar amb els mètodes ens ajuda, no? A que l'usuari no vegi, amb ell no li cal veure què hi ha darrere del mètode crida o del mètode borda o del mètode camina. Enteneu? I pel que fa a l'abstracció, es diu que és una característica de la programació orientada a objectes perquè és com que no cal que l'usuari
entengui què hi ha al darrere. Sí? En els exemples que hem vist podem veure com crear objectes com cotxe i gos i com utilitzar els seus mètodes i no tenim per què saber què hi ha darrere de cada mètode. En quant a la cohesió, es refereix a com estan relacionades i enfocades les funcionalitats dins d'una mateixa classe. És a dir, que tots els mètodes i atributs d'una classe tenen un objectiu comú i estan fortament relacionats entre si. En els exemples que hem vist, veiem que gos té dos mètodes, té bordar i caminar. Aquests dos mètodes estan relacionats entre si, ja que ajuden a entendre l'objecte gos. Clar, nosaltres dins de la classe gos doncs no posaríem model de cotxe o veure saldo, enteneu? Perquè no té sentit que hi sigui. Llavors, entre els mètodes i els atributs ha d'haver una cohesió, ha d'haver una relació entre si dins de la mateixa classe. Els següents pilars els anirem veient a mesura que anem aprofundint en la programació orientada a objectes dins dels següents vídeos. I fins aquí, moltes gràcies. Si t'ha ajudat a entendre millor Python, deixa'm un like i et subscrius al meu canal Educació i Tecnologia. Gràcies per seguir aprenent cada setmana. Ens veiem aviat.